està a Pira, a la Conca de Barberà. De fet, Pira és un dels nuclis de població de la part més central de la denominació d'origen Conca de Barberà. A la Conca de Barberà, i vosaltres que sou del Penedès potser us sorprèn una mica, però el 90% del raïm que surt de les nostres vinyes es dedica a fer cava. Això és bastant desconegut i només el 10% acaba sent elaborat com a vi en denominació d'origen Conca de Barberà, perquè la Conca de Barberà és, després del Penedès, qui més raïm aporta a l'elaboració de caves. Per tant, és més normal del que podria semblar que a casa nostra la nostra producció principal sigui la cava.